responsable per al costat, portar la parròquia, però també és veritat que el senyor bisbe em deixa aquí a la parròquia perquè continuï amb la meva limitada, segur, ja a edat, vull fer tot allò que em demaneu. Tinc la meva gran consideració i afecte al meu estimat poble d'Escaldes Empordà. Durant tots aquests anys, amb les meves limitacions, he procurat servir la comunitat. Primer, amb el mossèn Blai, amb Sancia, que vaig aprendre molt durant aquests 12 anys de vicari. I posteriorment, quan el senyor Vila em va demanar tornar a la parròquia des de la Massana, vaig trobar també una bona parròquia portada per el mossèn Josep Grau i per el mossèn, en aquell moment, Jordi Vázquez, que era el vicari. I el vaig tenir uns quants anys també a la meva vida. També els companys salesians, el pare Benítez i el pare Joan Junquerella, van ser dos suports bonics i necessaris a la parròquia. Ens van deixar i vaig quedar més sol. Conservo igualment un bon record del meu treball amb el món jove en aquell moment com a professor de l'Institut Janer, de Sagrada Família, de Sant Mamou i de l'Institut Camí Francès, que vaig estar durant 10 anys portant aquella joventut. Educar cristianament els nostres joves era la missió que tenia. També tot l'equip avui vull recordar i donar gràcies de la parròquia, començant a les catequistes, el gran equip, el grup de Càritas, el grup de pastoral, d'economia, el servei també de tot l'arxiu, tota la parròquia. He d'agrair d'una manera especial el vostre acudiment i afecte que heu manifestat sempre especialment en aquesta darrera etapa. Primerament, l'honorable Comú, que sempre ha estat al servei de la parròquia amb tot i per tot, agraït la seva aportació. L'honorable Unió per al Turisme, totes les activitats que la parròquia porta, des dels aplets i tot allò que s'organitza, és gràcies a ells amb la voluntat i entrega que fan. També gràcies a tot l'equip del món jove i gran